El Conservatori Professional de Música de Cullera Rafael Talent s'ha acollit dins del cicle de concerts l'actuació del grup de metalls de la Societat Musical d'Alzira, Rumbau. El grup està realitzant una important labor de difusió d'aquest estil musical i ha realitzat nombrosos concerts i programes didàctics per tota la comunitat valenciana. Bueno, és el disc del cicle del Conservatori que fem tots els últims dijous del mes. Pues enguany, este concert, el mes de desembre, però ve un grup que és un grup de metall, és un grup de metall ampli. Estem acostumats a fer concerts un poc més xicotets, de música de cambra de 3, de 2, de 4. Aquestes són 12 o 13, més la percussió. És altre tipus de música, és música de cambra, però és música per a metall. A més, hem elegit un programa prova menys, no hem elegit obres molt sèries, molt clàssiques, sinó un poc per divertir-nos tots. A més, tenim cara tots de cara a les vacacions. I és un poc de disfrutar, de sentir els metalls i de passar una bona estona així en el conservatori, que està molt xulo que puguem continuar fent aquest cicle de concerts. En l'actualitat, el grup està dirigit per Bernat Ríos, professor de trompa del Conservatori Cullerenc. Home, la primera dificultat és trobar-nos. És a dir, de tota manera, és un grup, el Rumbau, el grup de metall, un grup que forma part de la Societat Musical d'Alzira, tots són tots músics d'Alzira, però que és un grup que és renovable. Portem 20 anys en aquest moment i crec que quedem dos o tres perquè, per la qüestió de feina, continuem en Alzira, però molts dels que es comencen el grup viuen professionalment i viuen fora, llavors se renova la gent que és de la Societat Musical, gent que tota, pràcticament, menys dos, tots han acabat la carrera, estan dedicant-se professionalment. Però bueno, és una manera de renovar, de disfrutar els amics, és un grup d'amics en el que pues, quan anem no falta el primer almorzar, després tocar i després tornar a tocar. ¿Vale? Vull dir que és disfrutar de la música fent el que ens agrada i en els nostres moments. L'actuació ha servit per gaudir de l'harmonia d'una representació de totes les famílies instrumentals del metall i alguns de la percussió. Perquè n'hi ha que sentir música en viu. És a dir, un conservatori és un centre de formació, un conservatori donem pues, educació als alumnes que volen estudiar música, però lo important també és que la gent senga música. No podem estar estudiant música i no sentir música. Llavors la música en directe, en aquest cas la música clàssica, que tenim moltes, en l'exemple venen de moltes diferents agrupacions, si no sentim música en directe, dir, tota l'educació no val. És a dir, a tots ens agrada sentir, a tots ens agrada que ens senguin quan som músics, però lo important és sentir la música i anar als concerts. Concerts en directe.